hi ha algun cultiu que s'associa a la Comunitat Valenciana, aquest és, sens dubte, la citricultura. Tota la geografia del nostre litoral està esquitxada de tarongers. Els cítrics són la producció agrícola per excel·lència en el nostre territori i la nostra imatge comercial més potent a l'exterior. La major superfície cultivada d'Espanya, més de 182.000 hectàrees i una producció de al voltant de 3,8 milions de tones per campanya. El càlid clima mediterrani i unes immillorables condicions del sòl per a aquest cultiu proporcionen als nostres cítrics una excel·lent qualitat, coneguda i reconeguda internacionalment. Però més que un negoci, la citricultura és per als valencians un mode de vida. El paisatge de la nostra història, el llegat dels nostres pares. A Betxí, localitat situada als peus de la Serra d'Espadà, a la plana baixa de Castelló, el cultiu de la taronja es va introduir, com a la resta de la comarca, a finals del segle XIX. El poble va experimentar un notable creixement demogràfic a la dècada dels 60 del segle XX que va coincidir amb la definitiva expansió del cultiu i comercialització de la taronja i amb els inicis de la indústria ceràmica. Betxí va passar de tenir poc menys de 2.000 habitants el 1900 a 4.500 el 1975. Actualment té 5.400. Avui, la principal font d'ingressos de Betxí continua sent l'agricultura exportadora de cítrics afavorida per la proximitat a importants vies de comunicació marítima i terrestre. La cooperativa Sant Alfonso és una de les primeres empreses citrícoles de la Comunitat Valenciana. Constituïda el 1963 amb 40 socis, té avui quasi 300 agricultors associats. Persones que creuen en la citricultura, que han viscut i viuen d'ella i que volen seguir fent-ho. La seva trajectòria no ha sigut fàcil. El 1992, en un context de crisi sectorial, la cooperativa es va replantejar les seues estratègies i va orientar l'acció per a comercialitzar directament la seva producció. Això va suposar un punt d'inflexió en la història de l'empresa que va apostar per professionalitzar la gestió i per una nova concepció de negoci citrícola. El mercat ha de ser cobert 365 dies a l'any. A partir d'aquest moment, la cooperativa va anar creixent de manera molt significativa, passant en 15 anys de comercialitzar 2,5 milions de quilograms de cítrics a prop de 90 milions en la darrera campanya. Aquest creixement sostingut s'ha aconseguit gràcies a una estratègia calculada per a satisfer les necessitats dels clients durant tot l'any. La superfície cultivada pels socis de Sant Alfonso és de 1.500 hectàrees, distribuïdes per diverses zones citrícoles d'Espanya, el que permet la diversificació varietal. El 1998, la cooperativa va inaugurar una planta de producció a Ulldecona, a la província de Tarragona, que junta el progressiu augment d'activitat en la nau principal de Betxí, ha multiplicat el potencial de producció i comercialització de la cooperativa en unes instal·lacions que prompte arribaran als 2.000 metres quadrats. El mercat interior espanyol és el principal destí de les vendes de Sant Alf, tot i que també té importants clients a França, Itàlia i a la pràctica totalitat dels països de la Unió Europea, així com en els països nòrdics, en els d'Europa Oriental i Nord-Amèrica. Per tal de fer front a aquesta demanda, la cooperativa importa cítrics d'Argentina, Austràlia, Sud-àfrica i Uruguai. Aquestes importacions, iniciades el 1995, permeten a Sant Alfonso mantenir una presència continuada en el mercat. Sant Alf manté avui l'aposta estratègica que va fer fa 15 anys, treballar tant el mercat interior com l'exportació i tractar de fer més curt el canal entre el productor de cítrics i el seu consumidor. Sant Alfonso es caracteritza pel seu dinamisme comercial i per la creativitat que aplica a la gestió de l'empresa en un sector que actualment atravessa una notable crisi.
Tot i això, aquesta cooperativa s'allunya d'actituds autocomplaents i romà atenta a les oportunitats que ofereix el mercat citrícola i l'economia en general. Així que l'any 2000, davant d'una clara tendència descendent a la rendibilitat agrària, Sanalf va començar un procés de diversificació que la va portar a liderar la creació d'un grup empresarial amb el que els socis de la cooperativa exploten a través de diverses empreses, altres negocis no sempre vinculats a l'agricultura, logístic, immobiliari i químic. Entre ells, destaca la fabricació de productes fitosanitaris, una de les seues activitats amb més projecció. Cada divisió té al grup les seues pròpies expectatives de rendibilitat determinades en funció de les particulars característiques i circumstàncies de cada mercat. En San Alfonso s'admet sense rèplica que la citricultura ha canviat i que la resistència a admetre-ho pot conduir a la desaparició. I té clar quina és la seva missió: augmentar la renda dels seus socis per a mantenir i enfortir el teixit social i empresarial vinculat al cooperativisme agrari. Tot i que per a això haja d'explorar noves oportunitats de negoci en la cerca de la qual, i encertada elecció, es revela el geni dels seus dirigents. Però la citricultura continua sent la inspiració per a San Alfonso, la seva vocació i el seu alè. Per això, la cooperativa treballa incansablement per a mantenir la perspectiva de creixement a llarg termini, modernes instal·lacions i maquinària amb la tecnologia més avançada. Sempre a l'avantguarda de les diferents fases del procés, com l'envasat o el transport, per a garantir que el seu excel·lent producte arribi en les millors condicions als destinataris. Una cooperativa, les claus de l'èxit de la qual s'han de buscar en la professionalització de la gestió i la delegació de funcions que aporten agilitat i rapidesa en la presa de decisions. Un dinamisme comercial extraordinari. Una decidida aposta per la formació dels empleats a tots els nivells amb un departament propi que, amb estreta col·laboració amb Intercoop, garanteix l'aprenentatge continu i permanent de la seva plantilla, composada per més de 1.500 treballadors en temporada. El compromís amb la qualitat, a través d'un rigorós control del producte al llarg de tot el procés, que ha sigut reconegut amb nombrosos premis nacionals i internacionals. Ja que el 1997 San Alfonso seria la primera cooperativa citrícola en obtenir el certificat de qualitat ISO 9002 i avui compta, a més, amb els certificats Eurev Gap, que assegura la qualitat del producte des de la plantació fins l'envasat i la venda, i BRC, que reconeix la higiene en les instal·lacions i la seguretat alimentària. Una altra de les claus és l'interès per la investigació i per la innovació, que ha convertit aquesta empresa en una de les pioneres en obtenir fruita de cultiu biològic integral a Espanya. I sempre amb la vista posada en la satisfacció de les necessitats dels seus clients. Un exemple d'audàcia, de prosperitat i de dinamisme. Potser per això, San Alfonso és una cooperativa capaç de mantenir l'optimisme en temps de crisi.